És un grau únic i singular que se centra en la física i les matemàtiques i les seves sinergies. Així, en un sol grau de 4 anys podràs aprofundir en aquelles matèries en què les dues disciplines es complementen. A més, aquest grau incorpora el caràcter pràctic i aplicat de l'enginyeria. Així, aprendràs a aplicar la física i les matemàtiques a problemes concrets i encarar els reptes tecnològics del futur. Alguns dels reptes més importants requereixen de l'aplicació de la física i les matemàtiques. A la URB comptem amb un equip de professorat expert en la matèria i amb reconeixement nacional i internacional. Per exemple, en el cas de sistemes complexes que hem fet servir per ajudar a la predicció de la pandèmia i a la presa de decisions, o d'altres temes com poden ser la crisi climàtica, la transició energètica, la nanociència i la computació quàntica. De la meva experiència a la URB, destacaria la qualitat i la proximitat del professorat. A més, a les seves classes em van transmetre molta motivació i em van plantejar reptes que em van permetre aplicar la física i la matemàtica a problemes reals. Aquesta oferta de grau de la URB em sembla fantàstica per a estudiants que, com jo, els hi agradin les matemàtiques i la física. Jo, que he conegut part del seu professorat, us puc dir que els coneixements que us transmetran seran molt valuosos per a la vostra futura vida professional. La física i les matemàtiques proporcionen una metodologia i una manera de treballar que és molt apreciada en l'entorn laboral actual. Són perfils molt flexibles que s'adapten molt bé a un escenari de canvi continu. En el sector, per exemple, del Big Data, de les noves tecnologies, com a professional d'aquest sector, hem detectat un increment molt alt de demanda d'aquests perfils en els darrers 5 anys. T'apassiona l'aventura del coneixement? T'agrada la física? T'agraden les matemàtiques? T'interessa l'enginy? Tres passions en una. Aquest és el teu grau.